Un quadre gegantí. Un quadre gegantí. Compte amb els quadres, perquè potser al costat d'aquest quadre gegantí, en lloc d'un dit de pols, hi ha un pot de sopa de tomàquet o el puré de patata i se'n va fer punyetes al quadre gegantí. Mare de Déu, què coi està passant? No és la temàtica que encararem avui amb el nostre col·laborador Damià Amorós, que com tots vostès bé saben és historiador de l'art i museòleg. Avui ens centrarem en l'art funerari, aprofitant que s'acosta Tots Sants, aprofitant que s'acosta el Dia dels Difunts la setmana que ve, però m'ha anat de meravella ja per donar-li pas. I fa una cara, com dient, Eduard ja me l'ha escolat. Damià Amorós, bona tarda. Bona tarda, Eduard. Què tal? Com anem? Escolta, què passa? Què coi es denuncia fotent un pot de tomàquet al puré de patata i enganxant una cosa que encara entenc menys, que és enganxant les mans després a la paret amb cola. Quina culpa tenia Monet, per exemple, del canvi climàtic? Cap ni una, ni Van Gogh, ni Botticelli, ni Leonardo. Fa una setmana, en el primer moment que va sortir això, que molts recordaran que va ser una persona que va tirar un pastís al vidre de la Gioconda, i això penso que era a principis de setembre. Mira, la gràcia d'aquell personatge que ho va fer. La segona és casualitat i la tercera ja és un problema. Jo fa unes setmanes, 2 o 3, quan hi va haver el dels girassols, i aquell dia, mira, no teníem secció, em penso que era dilluns de la setmana passada, ho vaig fer públic. Jo no penso donar bola a aquests terroristes. Hi haurà oients que diran, ostres, què diu el Damià? Terroristes? Sí, estan fent atacs contra el patrimoni. Aquestes obres sí estan protegides per vidres, fantàstic, i estan tirant material orgànic, però, i com diu, s'enganxen la mà darrere, bueno, mira, tonteries i que afecten a patrimoni, que hi ha hagut gent que s'ha deixat la vida per salvar, tant a la Primera Guerra Mundial, a la Segona, a la Guerra Civil Espanyola, i a dia d'avui encara passa. Gent que se salva el cul, que posa el coll per salvar el patrimoni, i aquests personatges doncs estan fent la tonteria del segle. La reivindicació, reivindicar dins un museu s'ha de fer. S'ha de fer d'una forma artística, d'una forma passiva, però no pots atacar allò que fa famós el museu. Tot i això, el que ens està ensenyant és que l'art és un símbol. L'art és un símbol. Si tu vols que l'art sigui un símbol, conservem-lo. No desmuntem-lo ni el fem malbé. A partir d'aquí, com deia Josep Pla, jo trobo que això són collonades. Ja, si vols ho torno a repetir, que tindrem el tall. Collonades. D'acord? Que els nostres oients, si mai veuen això, no en facin publicitat, perquè és el que estan buscant. Fem publicitat d'accions com la que hi ha hagut al Guggenheim, no el de Bilbao, sinó el de Nova York, on en la seva rotonda central s'han deixat caure unes lones reivindicant que tenim un problema amb el canvi climàtic. Aquest puré de patata que han llançat, on està fet? Amb quines patates? Amb quina llet de quines vaques? Amb quina llet s'ha fet la mantega? Anem a veure si vostè que ha tirat el pot de tomàquet està contaminant més que Monet quan va pintar el Paurat de Quadro. Això em calenta, ho sento, Eduard, saps que jo soc un home de pau i tot això, però, com deia Josep Pla, collonades. Una darrera pregunta vinculada a això, sense ànim ni d'ofendre ni de fer la bola més grossa. Per què creus que s'escull un museu o embrutar l'obra? És a dir, aquí parlem també de l'efecte mediàtic que genera, doncs... Sí, clar. I això el publicista de capçalera de guàrdia que teniu vosaltres us ho pot explicar, no? L'art és un símbol. Igual que tots els nostres pobles tenim un campanar, que és el nostre símbol, i si no tinguéssim campanar ens faltaria el símbol, els museus tenen unes peces destacades. S'estan protegint aquestes peces. Està molt bé que tingui un vidre, però és que afectem el quadre, afectem la pintura per darrere. 1000 coses. L'art com a símbol i el museu com a símbol. També, en certa part estem dient, els museus són importants per això, i els museus no han de ser neutrals a tot això. I amb això estic d'acord amb la reivindicació, Recordem que sempre estem d'acord i volem ser actius contra el canvi climàtic. Per això fem ràdio de proximitat i la fem des d'aquí, des de les nostres ràdios. Però no fem malbé el patrimoni que els nostres avis van salvar posant-hi la pell. Hi ha una altra cosa, Eduard. Això no és un cas aïllat.
al segle XIX i al segle XX i el XVIII i el XVI s'ha atacat art històricament perquè s'ha entès com a símbol, com a element de la nostra societat, com a element civilitzador i occidental, però també d'altres cultures i religions. I ja tenim exemples des de l'iconoclàstia dels àrabs o dels mateixos cristians al segle VI-VII després de Crist o les damnatius memoriàries dels romans. El que estem fent és repetir la història, però jo em pensava que havíem arribat a un punt on enteníem que els museus eren centres de cultura, de coneixement, no temples, sinó places públiques on jo hi puc anar i queixar-me d'una cosa o reivindicar una cosa. Però el que no he de fer és destrossar. Que vaig a un museu i li foto pel cap d'una escultura de cera i foto un pastís de xocolata al retrat d'un rei? Si vostè té els bemolls que ha de tindre, vagi al rei mateix. I això recordaran els nostres oients que fa un temps va passar. Es tiraven pastissos amb determinades persones d'influents de la nostra societat. Busquem els culpables reals i no Monet o Manet o Gauguin o Sun Sun Corda. Ara, també una altra cosa que et vull afegir, Eduard. Tot això dificultarà l'accés a la cultura de molta gent. Molts museus s'espantaran i prendran mesures de protecció molt severes. Posaran vidres no als quadres, sinó a les mateixes sales. I ens convertirem nosaltres en animals de peixera. I això l'únic que es farà és mal a la cultura. I si no, tens el temps i que els nostres oients s'esperin amb una tassa i ho veuran. Però l'únic que fa aquesta gent és malmetre la cultura. I reivindico que els museus no han de ser neutrals i no ho han de ser des de la direcció als visitants i queixar-se. Vam tindre l'oportunitat de la COP26 que va fer París de que els museus expliquessin el canvi climàtic a través dels seus paisatges. No es va fer, d'acord? Vam perdre una oportunitat. Però ara no perdem les peces que fan que la nostra societat i la nostra cultura sigui com és. Mira, la bona feina que en aquest sentit sí que es pot estar fent a dia d'avui, feia referència al Guggenheim ara tot just fa una estona, a mi m'ha vingut, ja que som un programa de quilòmetre zero de territori, m'ha vingut ara el Museu de la Vida Rural de l'Espluga de Francolí, no? L'exemple millor. Té molts exemples precisament d'aquesta lluita contra el canvi climàtic i n'hem parlat en diverses ocasions amb la seva directora, la senyora Carbó, aquí en aquest programa. I tant, i si anem al Museu del Port de Tarragona ens explicaran com ha evolucionat la costa del Camp de Tarragona. Si anem al Museu de Cambrils veurem que a la Vila dels Monts hi havia uns cultius que s'han mantingut perquè teníem un clima que és el nostre. I si anem a espais gastronòmics veurem que els nostres avis menjaven d'una forma i menjaven d'una altra, els nostres van passats amb l'arribada de Colom a Amèrica, tot això. Escolta, tenim una societat que es conforma d'uns hits. Ostres, i aquests hits que no es poden defensar, intentem-los mantenir, intentem-los conservar, perquè ja hi ha hagut moments en què s'han perdut i ho lamentem cada dia. L'únic que podem fer, sisplau, no donguin bola amb aquests elements. I si la donen, al cap d'uns segons expliquin que això està mal fet, que aquí tenim una problemàtica real, que és el canvi climàtic, i que els museus explicaran i volen lluitar i volen aconseguir que això es freni, perquè els museus són la màxima aspiració de la nostra cultura, la màxima representació de la nostra cultura i de la nostra identitat. Dit això, va, punt i a part. Passen 3 minuts del punt d'1:45 de la tarda. Damià, Sagosa Tots Sants, avui parlem d'art funerari, però a grans termes, què hem d'entendre per art o peces funeràries? Perquè d'aquí podríem fer referència a la Torre dels Escipions, com hem fet altres vegades en aquest espai. Que no és ni torre ni és dels Escipions. O entrar en un cementiri i, per exemple, guaitar uns panteons. Doncs mira, encara et diré més. Anem més enllà i pensem des dels dòlmens que trobem a les nostres muntanyes, que això entenem, perquè tenim falta de coneixement en aquest sentit, que eren enterraments funeraris, des de la cova de l'Espluga de Francolí, la cova de la Font Major i la cova de la Vila, on tenim documentats enterraments, la munió de tombes que hi havia al voltant de Tàrraco, i tu n'has dit la més important, la que ha arribat als nostres dies, la Torre dels Escipions, i podem empalmar això, ojo, amb els 3 panteons reials que no tenim al Camp de Tarragona, però sí a l'Arquebisbat de Tarragona, i repassem-los, Santes Creus, Poblet, 9 reis i 6 reines. A Poblet hi ha enterrats 9 reis i 6 reines. I a Vallbona de les Monges, en Violant d'Hongria. Passant pel Mausoleu del General Prim, de Reus, i acabant amb les tombes de Jujol o les tombes modernistes que tenim repartides per tot el Camp de Tarragona. Fixa't quin viatge podem fer pel patrimoni funerari de casa nostra.
se'l coneix aquest patrimoni funerari o realment encasillem aquest patrimoni funerari dins d'altres conjunts patrimonials? Feia referència, doncs, ara modernisme, parlaves també de monestirs. Aquí segurament que hauríem d'englobar tot el que té a veure amb la ruta del Cister. Has fet referència o assenyalàvem ara tot just fa un moment la Torre dels Escipions, però podríem parlar també de la necròpolis paleocristiana, que jo diria que una de les grans desconegudes del conjunt patrimoni de la humanitat de la Terra corromana, però que és precisament un clar exemple de tot això. Sí, sí, i a més, mira, m'has tret un gran exemple perquè la necròpolis paleocristiana de Tarragona, quantes vegades la gent, encara li diu així, ha anat a l'Eroski, al centre comercial Parc Central, i veu a l'aparcament de baix una espècie de peixera, que sembla un estudi de ràdio de vegades, ostres, i no saben que allà dins hi ha restes de la basílica paleocristiana que formava part del conjunt de la necròpolis paleocristiana. Però dins del conjunt, jo sempre he pensat, del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, tant la necròpolis com Sencelles, que creiem que era un espai funerari per aquella època, en època tardoromana, no? Ostres, són els grans desconeguts, potser també per la seva situació. Però dins de la nina d'Ivori, la nina d'Ivori, si anem al Museu Nacional Arqueològic ens sorprendrà la Medusa, el Negret, però la nina d'Ivori, que és allò que ens connecta amb la infantesa d'aquella pobra gent del segle IV, ostres, va sortir de la necròpolis paleocristiana de Tarragona. Les suposades restes de Sant Auguri, Sant Eulogi, Sant Fructuós, tota aquesta mística tarraconina ve d'allà. I aprofitant això dels sants, parlem d'art funerari. Tots els relicaris d'orfebreria, de fusta, que tenim a les nostres esglésies, des del braç de Santa Tecla al bust relicari de Sant Pere, de Santa Coloma, tot això també és art funerari, no? I moltes vegades, i aquí ja potser entrem en els cementiris, no tenim aquest tabú, aquest fet de dir, ui, això és un cementiri. Escolti, és el lloc més tranquil del terme. Aquí no molestarà vostè ningú. I a més, hi ha cementiris a dia d'avui, i aquí a la Conca Barberà n'hi ha dos, que tenen llum elèctrica a l'interior, cosa que no s'entén perquè a la nit no hi ha d'haver activitat en aquests llocs. Però bé, doncs, ostres, aquests espais, trenquem aquest tabú. A Sarral ho intentem fer amb unes visites guiades. A Tarragona es fa, a l'Espluga de Francolí es fa. Sé que s'està intentant a Reus. Reus ha guanyat al cementiri 2 premis aquest any pel concert que es fa en memòria de les persones de Reus que han defallit, pobres, i, com dèiem, pel mausoleu del general Prim. I encara recordo, i moltes vegades ho trec, la mòmia del general Prim al Saló de Plens de la... Ostres, això va ser un fet realment d'art funerari, com es diu això, efímer. Tornar a recol·locar aquests elements, igual que el trasllat dels reis que estaven enterrats a Poblet des de la catedral de Tarragona al monestir de Poblet, que es va fer amb unes pompes espaterrants. O l'obertura també de l'Arca a Santes Creus no fa bastants anys. El rei Pere el Gran, sí senyor, d'aquesta banyera de pòrfir que hi havia. I tornem als panteons reals, on es va descobrir l'alçada, el color dels cabells, la fisonomia, i en la de la seu costat, a la de Joana no sé si era Joana d'Empúries, no me'n recordo, l'esposa de Joan II, fins i tot joies a l'interior. Però és que tinguin clar molts dels nostres oients, quan vostès van a veure l'església del seu poble i veuen que està molt despejada d'edificis, sàpiguen que el que estan trepitjant és segurament un cementiri. Al segle XVIII hi ha una ascensió de Carles III que fa que aquests espais no es desacralitzin, però sí que es treguin les tombes per un sentit higiènic, bàsicament higiènic, i això fa que al voltant de moltes esglésies veiem places i no sapiguem que allò eren els fossars vells d'aquells pobles. I els fossars vells, un fossar és una tomba, i no podem imaginar les baralles que hi havia en aquella època, això sí algun historiador ho podrà corroborar, les baralles que hi havia per enterrar-se segons dins de cada capella i en el cementiri nou o en el cementiri vell. Això també era un fet destacat d'aquella família, no? De fet, encara en algunes places o carrers que toquen d'aquestes esglésies, quan a dia d'avui s'hi fan obres, es poden fins i tot arribar a trobar claus i puntes d'aquestes caixes dels difunts o zones més fosques, senyal d'on hi havia aquella fusta que va acabar podrint-se. Molts d'aquests cementiris, per cert, Damià, van moure's o es van traslladar amb motiu també, feia referència ara a qüestions higièniques, en un moment, doncs, també d'epidèmia que propiciava
que aquests difunts tocada de la població poguessin ser encara... Transmetre l'epidèmia, Exacte. sí. Mira, i encara, per Encara els exemple... viva, per cert. Sí. Sé que en alguns d'aquests cementiris això a tocar del poble, al final s'acabaven amb una fossa i tapar la cosa amb calç viva. Hi ha documents del segle XIX que en diversos pobles del Camp de Tarragona es va documentar l'enterrament de gent viva, malalts, molt moribunds, malalts, per evitar que hi hagués expansió d'aquestes còleres, d'aquestes pestes que hi havia en el seu temps. Òbviament, borrades llunyíssimes de la medicina actual, no? Però encara a dia d'avui hi ha centres hospitalaris que gestionen cementiris o el mateix Arquebisbat de Tarragona, que si no recordo malament té en propietat 8 o 10 cementiris en poblets petits, perquè habitualment què feien? Com que l'Església era la monopolista dels cementiris al voltant de l'Església, els ajuntaments deien, escolti, com que vostè ha de treure això d'aquí, jo me'n faig càrrec i aquí guanyaré uns diners, doncs amb el fet de vendre els panteons, vendre els nichos, vendre els arínjols, com ens diuen en alguns llocs del Camp de Tarragona, i sobretot gestionar la mort, perquè nosaltres ara, a dia d'avui, sí que tenim un ritual que és anar al cementiri o anar al tanatori, anar a l'enterro, però els nostres avis o les nostres àvies tenien un altre rol, un altre protocol d'enterrament, o molt més enrere, i això ho podem lligar una altra vegada amb els panteons reals, es feien les cerimònies del cor i les armes. Dins de les mateixes esglésies es trencava l'espasa, el que s'ha vist ara amb la reina d'Anglaterra, que s'agafava la seva vara, el seu selló i es trencava, doncs es feia això mateix amb els nostres reis, a casa nostra, i hem d'imaginar unes mostres de dolor amb les ploraneres, una mica com el carnaval, de vegades encara fem aquestes sàtires. No, la sàtira ens ensenya una realitat que va ser en un temps, o aquí a Montblanc mateix, o en altres poblacions de casa nostra, les carrosses fúnebres. Deies tu el Museu de la Vida Rural, jo quan vaig amb gent al Museu de la Vida Rural els ensenyo el carro de morts, que és el de Santa Coloma Queralt, i els dic, el meu besavi va anar aquí dintre. I a més, amb aquesta història del carro de morts de Santa Coloma Queralt hi havia una mula que es deia Mariano. Ara que ningú es pensi que canviem de tema. No, Mariano era la mula de Santa Coloma i aquesta mula era la que portava el carro de les escombraries. Però també la feien servir per portar el carro de morts. I llavors, al moment que s'havia de pujar al mort cap al cementiri, no hi anava directament, sinó que feia el recorregut de la bessura amb el fiambre a sobre i el portava finalment cap al carrer de les Flors, que això també té molta conya, on segons està situat el cementiri. Santa Coloma està al final del carrer de les Flors. En el cas de Montblanc i Sarral, són els llocs on eren els horts, determinades famílies. El de Sarral era l'hort del Bot, per exemple. I segur que si escarbem a Tarragona... Bueno, Tarragona està sota la muntanya de les Oliveres, que era on hi va haver els assassinats de les execucions de la Guerra Civil. Imaginem-nos també les vegades que els cementiris, les parets es van fer servir en aquests casos tràgics de casa nostra, que també s'han d'explicar, han de ser propers a la gent i recordar-los en els seus llocs d'execució. Mal facin servir la paraula, no? Però tota aquesta fina ironia, no?, de casa nostra, vigila que si et porten a l'hort del Bot, males notícies, no? I això és aquestes rondalles populars que moltes vegades hem perdut la memòria que tenien els nostres avis, però que nosaltres a poc podem anar recuperant. En el cas de Salamó és... Ara aquí em llenço, no sé, l'hort no, diuen Amballó, aquell tros d'Alsaperes. Veus? Però sempre... Amballó de... Però això eren, tinguem present que això eren els nostres besavis, entre la dècada de 1840, 1880... De fet, és quan es comencen a fer aquests cementiris fora dels nuclis urbans. Clar. És a dir, quan pensem, si els nostres oients han estat a Valls, o han estat a Reus, o han estat a Tarragona, el cementiri de Tarragona encara queda una mica allunyat per la seva orografia molt difícil, però si van a Valls, veuran que escolta, passes al pont de la Chamora, ostres, al cementiri. Sí. I passat al cementiri hi ha habitatges, i encara hi ha el polígon. Van aquí a Montblanc, encara veuran... No, a Reus també una mica separat, però hi ha indústria al voltant. Però clar, jo poso sempre el cas de Valls, que és que el cementiri s'integra dins la ciutat, perquè allò al segle XIX era lluny de la ciutat. Però una ciutat que ha crescut tant, no? El cas del Vendrell és diferent, o en el cas de Cambrils, queda el cementiri entre l'autovia, l'autopista, la carretera, les pistes poliesportives, la via del tren, moltes vegades també on posaven el cementiri? Doncs en terrenys que eren molt dolents agrícolament, però per la funció que havien de fer eren fantàstics.
I això que dèiem, aquesta fina ironia que de vegades, per desgràcia, hem perdut i jo que crec que és molt interessant recuperar. Escolta una cosa, et recuperaré aquesta qüestió ara d'aquí un momentet, de l'emplaçament i de com ho veiem naltros aquí i com es veu fora quan viatgem que visitem cementiris i ja he obert ara el meló. Però volia anar per una altra banda. Fins a quin punt creus que tot el que té a veure amb aquest art funerari, més enllà que hi hagi qüestions de memòria democràtica al darrere, quan fèiem referència a les execucions de la guerra, per exemple, ara tot just fa una estona, fins a quin punt creus que realment hi ha un interès per l'art o hi ha certa cosa morbosa de anem al cementiri o anem a veure perquè hi haurà això, la mòmia del general Prim abans? Sí, senyor. Jo crec que aquí els historiadors de l'art hem de fer la difusió que fa falta, que és dir, escolti, miri, la mòmia del general Prim és aquí dins, però sàpiga que aquest recipient està llaurat en plata, hi ha una sèrie de condicions, això està fet per tal artista i tal altre, hi ha aquest pagament, hi ha aquest altre, o anem a un cementiri i ho expliquem, o a les tombes de Poblet i tal, però som un país on el programa líder de TV3 es diu Crims, i l'únic que fas és explicar una història d'un assassinat. O avui mirava la revista El Temps i, ostres, Carles porta a la portada. D'ahir em vaig enterar que hi ha una exposició del Crims al Palau Robert de Barcelona. Som un país que ens va la caca, ens va el Barça i ens va la mort. Doncs mira, assumim-ho i sí. Som un país morbós. El sexe, la mort, els vicis... Bueno, Catalunya és això. I el Camp de Tarragona, allò que diuen aquells de Girona, no, el Camp de Tarragona més. T'ha quedat també molt bé la cita, la fragmentarem. Mira, avui t'estic traient una mà de talls, mare meva. Molt bé, no. Home de titulars. Sí, home, això sí. Escolta, ho avançava ara tot just fa un momentet. Tenim cultura funerària naltros aquí? Per això que dèiem ara dels cementiris, de ser dintre o no de les ciutats, d'aquests cementiris que visitem quan anem de vacances i no sé, ara penso en París o... Sí senyor, que anem a veure el cementiri de no sé què, o a Milà, o a l'Havana, sí. Visitar un dia i, ostres, i vas a veure aquests cementiris que són immensos. Clar, jo això tinc la sensació que és el mateix que les presons i ho barrejam amb això del morbo, no? Ostres, anar a veure el fet del cementiri. Jo el primer cementiri fora del meu ambient que vaig anar a veure va ser a Londres. I ho recordo de petit, perquè hi van instal·lar un bar. Però amb el temps dius, ostres, jo he anat a visitar cementiris, això que has dit tu, a Anglaterra. He vist cementiris a França, perquè encara els mantenen al voltant de les esglésies. He vist cementiris, criptes, a Itàlia, a l'Havana, al gran cementeri de Colón, no? Ostres, i no he visitat el cementiri de Tarragona? I dius, què ha passat aquí? Jo crec que el turisme basat en l'art funerari s'ha extès per Europa i potser pel tema catòlic de la mort, d'aquest protocol que deia jo, no? D'aquestes costums relacionats amb la mort, nosaltres no l'hem pogut encara tancar. Encara tenim una mica el tabú. Mira, ho explico als nostres oients, tot i que ja no hi ha entrades, no? El divendres i el dissabte d'aquesta setmana, 27 i 28, faig unes visites al cementiri de Sarral. En faig 4. Sí. Les 4 estan plenes. S'han omplert, sold out. Per què? Perquè la gent té morbo i després l'altre és que volen conèixer la història d'aquell espai. Però bàsicament perquè hi ha morbo. Però és que molta d'aquesta gent ha viatjat i ha visitat cementiris fora i no ha tingut l'oportunitat de visitar els de casa nostra. Doncs ara que la gent ha visitat la Model i ha vist presons de Londres, ostres, per què no obrim aquests espais? Per exemple, la presó d'aquí a Montblanc es pot visitar, és un museu. O la presó de Reus, la zona on s'està bé, el Pallol, aquella zona, Tarragona, la presó encara existeix, encara té funcions, però potser un moment es podrà obrir i visitar per la gent, o altres espais així. A Mataró, ara em venia al cap, hi ha un museu d'art contemporani. Tornant al cementiri, Damià, tots els cementiris a casa nostra, al territori, tenen interès per ser visitats? Poc o molt sí, home. Poc o molt sí. I a més, mira, el cas de Valls. Tu passeges per Valls i veus les grans cases de Valls i tenen panteó al cementiri. Vas a Reus, les grans cases de Reus tenen el panteó al cementiri. Moltes vegades la família aixecava la seva mansió, la seva casa, amb un annex al cementiri per definir aquesta importància de la família.
En el cas de Tarragona, de vegades és més difícil perquè tenim el cas que Tarragona és una seu metropolitana, és un seu d'un arquebisbat. Hi havia la possibilitat d'enterrar-se encara dins de l'església. Això permetia demostrar aquest poder, no? Però, per exemple, al Vendrell, ja ho dèiem, Valls, Cambrils, Salou... Salou, potser pel seu municipi dels més nous de casa nostra, encara fos una mica diferent, no? Però el mateix Altafulla, a Torredembarra, tots aquests pobles, jo crec... Torredembarra, per cert, on preciosos, on es pot rastrejar, sé que no és la paraula, però perquè tothom entengui, els indianos, exacte. I tant, però veus? És a dir, l'indiano pensava, escolta, jo em faig la casa i al cementiri també tindré el meu terreno. I això passa en pobles d'aquesta tradició. Rocafort de Queralt també passa, per exemple. Aquí a Montblanc, anar a veure les tombes d'artistes. Palau-Ferrer té una tomba interessantíssima, una llosa de pedra enorme amb una escultura seva. Dèiem de Reus. Reus té el panteó de reusencs il·lustres i això ens connecta en aquella idea del segle XIX de Madrid, de capitals d'Europa, de tenir el seu panteó d'homes il·lustres. I ara aquí, crec que no dic cap exclusiva, però el monestir de Poblet, mentre va estar desamortitzat, es va intentar, hi ha planos de Puig i Cadafalch, fer el panteó d'homes il·lustres catalans a la sagristia nova de Poblet. Coses que ni sabem, però que, escolta, hem de narrar i explicar perquè és història de casa nostra. El panteó d'homes il·lustres a Poblet. Déu-n'hi-do. Escolta, Damià, de cara a aquest cap de setmana vinent, en què segurament que hi haurà molts dels oients que ara mateix ens estan seguint que faran pont, on els guiaries, on els enviaries a descobrir tot aquest patrimoni funerari que desconeixem tantíssim? Segurament que qui més qui menys passarà pel cementiri a visitar en els seus difunts, però si haguéssim de deixar-nos portar per alguna recomanació que ens fessis? Mira, jo hi ha un cementiri al país, per mi un dels més és el d'Olius, al Solsonès, que és un cementiri modernista, és petitet, però construït amb unes pedres, val molt la pena. És veritat, a més, i al costat hi ha una església romànica impressionant. Que es pot visitar, hi ha un audiovisual. Sí, senyor. Sí, val molt la pena, i tant. És a dir, és una d'aquestes que dius, xec, està fora de casa nostra, però són de la mateixa tribu. Anem-los a veure, que és interessant. Clar, hi ha ara, una bona excursioneta, cap al Solsonès. Però al Solsonès sabem que hi ha 3 o 4 restaurants que semblen de casa nostra, que es pot menjar molt bé. Saps que sempre hem de lligar, no? Escolta, anem a veure l'esperit, l'ànima, però nosaltres també hem de viure i això hem de notar. Val molt la pena, la visita a Solsona val molt la pena, un casc antic... Preciós. Sembla molt el de Santa Coloma de Queralt, per exemple. Si els nostres veïns... que vinguin aquí. I el pou de gel. Sí. Pou de gel, els gegants, la catedral, precisament és una ciutat catedralícia també. Hi ha un cementiri també, el d'Arenys, que Salvador Espriu fa aquells elements d'això. Un cementiri de costa amb vistes al mar sempre impressiona molt els que som d'interior perquè ens frapa, no? I veus allò, el gran cementiri de Barcelona jo crec que és un lloc a visitar perquè hi ha una col·lecció d'art brutal, com diu el nostre amic de Joc de Cartes, i els del Camp de Tarragona, tu deies el de Torredembarra pels indians, i és que és així, però és que, per exemple, el de Tarragona, sí que molta gent hi anirà per veure els seus parents, però que busquin les làpides i els panteons de Jujol. El de Reus, per la monumentalitat. El de Valls, per la simplicitat d'alguna de les seves tombes, però si algú té parents en algun poble del camp, que hi vagi, que descobreixi, que és un element que ha de fer. Fa una temporada la Diputació de Tarragona va editar un opuscle d'aquests que fa no me'n recordo com es diu, patrimoni i difusió, una cosa així, sobre cementiris, fet per la Tate Cabré. I, doncs, escolta, busqueu un d'aquests opuscles i remeneu per allà, perquè realment no tenim encara la promoció dels nostres cementiris, però val molt la pena poder-los visitar. Recomanacions que arriben de carrer Major. La descoberta patrimonial garantida de la mà d'en Damià Amorós. I si no, sempre poden interactuar amb ell a través de Twitter, @DamiA, amb la darrera AA majúscula. Damià, ho haurem de deixar. Escolta, t'agrada la música amb tu? Oh, sempre. Sempre i a tota hora. Música de quilòmetre zero del Camp de Tarragona? Allà vamos. Doncs vinga, va, que descobrim quina és la banda sonora que per avui ens presenta el nostre company David Fernández. Damià Amorós, gràcies un dia més per compartir aquesta estoneta amb nosaltres. Una abraçada. Moltes gràcies, Eduard. Vagi molt bé.